parlem del Futbol Club Sant Quirze. En aquest cas, començarem aquesta setmana parlant de la Matera. Tenim protagonista, tot i que encara no el tenim connectat. Mentrestant, comentar que la Matera, que juga al grup 10 d'aquest torneig de segona catalana, va perdre 4-3 contra el Can Trias. Per tant, doncs no s'acaba de veure el camí de la victòria. Només n'ha aconseguit una, de fet, en aquest torneig. Per tots és un torneig descafeïnat, a veure si podem comptar amb la presència del nostre convidat que ens ho explicarà. Un torneig descafeïnat on sí que és veritat que l'equip li serveix per agafar rodatge, però que no acaba d'agradar massa. Sí, a mi una de les coses que m'agradarà saber amb el convidat que vingui és d'on treuen la motivació, perquè al final sí que és jugar a futbol, però clar, vull dir, si és aquest torneig de costellada, no sé, al final algun lloc, alguna motivació has de trobar a algun lloc. Em sembla que ara, no sé si ens escolta Àlex Alcover. Sí, ens escoltes? Sí, bones. Bones, Àlex, què tal? Primer de tot, estàvem anunciant, no sé com vosaltres com a jugadors, com esteu vivint aquest torneig que deia el Josep de costellada o descafeïnat, o li podem dir d'aquesta manera, perquè totes les altres categories estan competint i per desgràcia, per un desacord entre federació i clubs, no podeu competir en condicions normals. Sí, la veritat és que va ser difícil la decisió d'apuntar-se a aquest torneig, ja que va ser, des de la federació no ens donaven moltes idees, moltes opcions, veiem que tothom podia jugar, podia competir, ja sigués primera catalana, per exemple, quasi per obligació, diguéssim, de la Federació Espanyola, o tercera i quarta, que teòricament és per sota de la segona i encara així podíem jugar. Va ser difícil la decisió, com t'he dit, i al final estem jugant. No està sent, com has comentat abans, no està sent com ens agradaria, però com a mínim per no perdre ritme, no? Podem dir així. Clar, com a mínim poder jugar. Clar, aquest any només vam poder jugar 2 partits a l'octubre, si no recordo malament. Sí, exacte. I clar, ens vam quedar tots amb les ganes de jugar, teníem un projecte bastant interessant, amb gent nova, un bon equip, i ens vam quedar així en l'aire i va sortir aquesta oferta, aquesta opció de poder fer el torneig aquest i mira, almenys podem jugar, que és clar, entrenar durant 5 mesos sense fer res, perd les ganes. Al final, en aquest Amaterac hi ha hagut molts canvis respecte a l'aturada de la pandèmia, sense anar més lluny. Primer la tornada de Joan Garcia com a entrenador del Futbol Club Sant Quirze, va marxar Juan Romero al Rubí. Després molts canvis a la plantilla, no? Hi ha hagut algunes baixes, suposo que m'imagino per falta de competitivitat o potser de tenir uns al·licients de poder pujar de categoria en alguns jugadors que han marxat. No sé com esteu en línies generals la plantilla ara mateix. A veure, com dius, va marxar Juan Romero, degut a això, cadascú tindrà la seva opinió, òbviament, sí. Però van marxar, alguns jugadors han marxat amb ell, allà a Rubí, altres han deixat de venir, com dius també la gent per jugar nosaltres li diem la Copa Danone, per jugar aquest torneig de costellada, hi ha gent que ha decidit no jugar. És veritat que Joan ha portat 3 o 4 jugadors que ens estan ajudant, hi ha un jugador del juvenil que ens està ajudant i el problema és que són pocs. Vulguis o no, si marxa gent, al final, si no ve més gent de la que marxa, al final ens quedem amb una plantilla bastant curta i, de fet, aquest cap de setmana vam anar a jugar a Can Trias, que el primer partit de Lliga al setembre també va ser Can Trias i ens van empatar al minut 90 i vam competir, per ser el primer partit vam competir bastant bé i ahir diumenge vam anar a jugar 13, estàvem rebentats, ells tenien 5 o 6 canvis. Clar, la imatge que donem com a plantilla curta i com a club Sí, vaja, és una temporada de transició totalment per acabar de fer la feina de confeccionar una plantilla competitiva de cara a la temporada que ve, perquè a més, ho confirmava Soteres en una ràdio, la que era a Girona, que probablement no hi hagi descensos a primera catalana, amb la qual cosa ja no es formarà aquest pitote de quantitat de grups a segona catalana, que hagués sigut probablement un drama, perquè amb tants grups, amb tants equips,
No sé què n'opines. Sí. Ja n'era un drama quan va començar aquest, que van començar fent 2 grups, amb una primera volta, no sé què, per intentar que baixessin, per equilibrar els equips. Si aquest any baixés gent de primera, que encara, pel que jo sabia, encara no estava decidit, podria ser una barbaritat perquè baixaria molta gent de primera i llavors hi haurà grups de mínim 1, 2, 3 equips més i clar, seria llavors, ja no sé com ho faria. Aquest any que està servint, m'imagino, tu Àlex, com a jugador del Sant Quirze, que portes des de petit, complint totes les etapes, és un bon moment aquest any de transició per veure jugadors de l'amateur B, del juvenil, que provin amb el primer equip per intentar guanyar-se minuts amb la primera plantilla. Sí, clar, d'aquesta manera ja no de l'amateur B hi ha gent que pot venir a ajudar, hi ha gent del juvenil, com t'he comentat abans. Clar, al final, si no tens res i hi ha molta gent, molts companys i molts jugadors que no estan jugant aquest any, perquè com és un any de transició, mira, l'any que ve ja faríem, clar, al final has de mirar a la casa i t'has d'ajudar a la casa. I gent que potser en aquesta plantilla, m'incloc a mi mateix, potser en una temporada normal haguéssim jugat menys perquè hi havia molta competitivitat al principi, ara estem jugant més. De fet, jo no sóc ni dels 4 primers capitans i aquest any per una causa o una altra he sigut 2 partits ja capità des del principi. Perquè és que no hi ha... Som tan pocs que al final, coses que no passarien, passen. Al final, per galons, tu portes molt de temps al club, igual que el teu company, em sembla que és l'Arnau, no? Arnau Trinidad també porta tota la vida al Sant Quirze, o sigui que per antiguitat probablement sí que et mereixeries la capitania. Per antiguitat sí, per galons ja et dic que no, però per antiguitat sí. Explica'ns una miqueta com esteu vivint aquest any de transició en general, no sé, com estan els ànims d'aquest equip, com ho viviu des de dins tot? Clar, nosaltres quan a l'octubre ens diuen que parem, no sabem si és per una setmana, 2, 3, com tothom, vam seguir entrenant, de fet vam parar superpoc, vam parar no sé si no arriba un mes, vam parar, després hem estat entrenant, érem bastants entrenant, sorprenentment, hi ha molts equips que van deixar d'entrenar i d'aquesta manera ens estàvem tots junts, fèiem pinya, hi havia molta bona vibra ja a l'equip, i molt bé, la veritat, però clar, després ens van presentar això de, com li diem, la Copa Danone i molta gent va dir que no, altres que sí, va haver-hi una mica de lío allà, però al final vam dir que sí, el vam agafar amb ànims al principi, però clar, i ara, com a jugador, el primer partit ens van expulsar 4 contra el Castellà, vam competir molt, la veritat, però ens van expulsar 4 i era el primer partit i vam dir ja comencen aquí els ànims a baixar una mica, però entrenador nou, bona vibra... Àlex, sí? Què vau fer perquè us expulsin a 4? Vull dir, és que això... Realment estàvem tots fora de forma, òbviament, perquè encara que segueixis entrenant no estàs competint i si no competeixes és molt difícil estar en forma. I la veritat, van ser 8 entrades perquè van ser 4 grogues, 2 grogues per cap, i van ser a destemps i totes eren grogues, però jo recordo dir-li a l'àrbit i dic, ostres, tio, sisplau, primer partit en 5 mesos, primer partit quasi en un any, dic, no ens matis aquí. I vam acabar jugant amb... van expulsar un de la grada i 3 al camp, vam acabar jugant 8 i clar, al final ens van marcar, era obvi que ens marcarien, però no ens van marcar fins al 80 i pico, jugar amb 8 no es van marcar fins al final del partit? Sí, no, la veritat és que vam aconseguir competir, clar, però va ser duríssim aquell dia. Jo recordo parlar amb l'àrbit i dir-li, sisplau, ens estàs vacilant aquí, sembla que ens estiguis matant. I el següent partit les devíeu passar bastant canutes, no? Sí, clar, el següent partit si pocs que sou i a sobre... Clar, sí. El següent partit va ser Sabadell, vam guanyar 3-2 sorprenentment, però va ser un partit duríssim, vam anar, crec que de l'equip titular eren 4 del B, que això no vol dir res, però que no eren del primer equip i la veritat és que ho vam fer tots en general bastant bé com per salvar els 3 punts. Tothom et diria que és la bona sort del futbol de vegades, però
va sortir bé, la veritat. Això t'anava a preguntar, el fet de que el B sí que estigui competint i hagi pujat de categoria aquesta passada temporada, també en certa manera us beneficia en aquesta temporada de transició, més que res perquè us ajuden a completar plantilla, però més que res perquè no hi ha tanta diferència entre categories entre un any i l'altre, o sigui, de cara a la temporada que ve. Clar, no, jo almenys és de les primeres coses que vaig pensar quan el B va posar l'any passat, que de quarta a segona sí que hi ha una mica més de diferència, encara que no hi ha tanta, però sí que n'hi ha. De tercera a segona hi ha poca, o sigui, la gent que ve de tercera ajuda perfectament i pot ser una ajuda gratificant, diguéssim, en partits en concret. De fet, hi ha hagut molts jugadors que per falta de competitivitat han baixat, o sigui, s'han anat a tercera a jugar, no? Sí. Sí, bueno, els que no han pogut estar a primera catalana han dit jo per passar-me l'any en blanc o jugar al torneig aquest Danone, com li dieu vosaltres, doncs prefereixo jugar a tercera. Sí, hi ha molta gent que quan va començar tot això, clar, al principi no sabíem, quan van dir que segona no jugava, que això sí que ho havien dit definitivament, no sabíem què fer i molta gent es va començar a buscar la vida, gent que podia anar a primera, doncs a primera, gent com jo que no podem anar a primera, doncs ens vam començar a buscar la vida, jo vaig parlar amb l'Andrés, a veure si era una opció i tal, però bueno, després quan va sortir el torneig aquest, doncs molt del nostre equip, si no estic mal entès, diria que ningú ha anat a tercera. Només els que han marxat cap a dalt o han deixat el futbol aquesta temporada de transició. Perquè vosaltres, si us haguessin demanat de jugar, evidentment haguéssiu competit, no? O sigui, volíeu jugar. Ho dic perquè a la vostra competició hi havia equips que no volien jugar i per això al final es va acabar cancel·lant. O tinc mal entès, això? Clar, jo pel que tinc entès, la Lliga com a tal, hi ha molts equips que no van decidir jugar-la i llavors per això no es va fer la Lliga com a tal, la competició. I vosaltres com a equip de Sant Quirze haguéssiu volgut jugar i participar? La Lliga com a tal, sí. Igual que està fent el B, per exemple, correcte. Sí. Vale. El torneig aquest va causar bastanta discussió perquè hi havia molta gent que no volia jugar. Jo m'incloc perquè no volíem jugar perquè no li volíem donar la raó a la federació que estava donant-nos una solució pèssima, diguéssim, perquè no té... Bueno, és un torneig com es pot fer a qualsevol lloc, que amb pocs al·licients la gent juga per jugar i no és una competició com a tal. Llavors aquí vam tenir diverses discussions, al final vam decidir tots que sí i tal, però... Clar, jo el que em preguntava és per què va passar això a segona... Perdona, Òscar, vull dir, si no... Sí, no. Jo el que em preguntava és per què això va passar a segona i no va passar a tercera o quarta, per exemple, perquè segona és l'única que s'ha cancel·lat. Clar, jo la meva idea, però opinió personal, és que a segona hi ha equips que tenen bastanta pasta, que mouen bastant diners als seus jugadors i m'invento, hi ha equips de Manresa, d'aquella zona, que potser tenen gent fitxada que ve cada dia des de Barcelona, per dir alguna cosa, des del Vallès. I clar, si han de fer 30-40 minuts, doncs amb tot això des de l'octubre van deixar de pagar, llavors van deixar d'anar. Llavors jo crec que s'han trobat equips de segona catalana que quan els van dir que d'aquí 2 setmanes comencem, tenien 10 persones o 8 persones, o no havien ni entrenat durant tot l'any, saps? I la gent va dir, saps què? Si ens donen l'opció de dir que no, diem que no i no tenim problema. Tot just, a més, jo crec que suma el motiu a que, clar, no és la mateixa quantitat de grups la que hi ha a segona que primera catalana, però ara em diràs, sí, a tercera n'hi ha, a tercera hi ha més grups, però a tercera hi ha grups únics, és a dir, no hi havia subdivisions ni històries vàries. Llavors, en aquest sentit, probablement es simplifica molt més, crec, amb un grup únic que no haver de fer subdivisions per passar aquesta primera fase, per anar al grup d'ascens o al de descens, bueno, històries vàries, aquestes històries que es van inventar. Bueno, Àlex, no sé si tu, Josep, Dani, tu també que coneixes molt l'amateur B i... Bueno, i l'Àlex segur, perquè va estar unes temporades a l'amateur B. Tu no sé si vols comentar alguna cosa. Bueno, jo com a curiositat, perquè ara ha retornat i preguntar-te com va anar l'experiència quan vas anar cap a Can Fatxó i la tornada, què tal? Lluny del club, com va ser? A veure, la veritat, no sabria amb què fer-te un símil, però va ser dur, perquè el tercera grup 6 és, jo crec que pitjor que el grup en el que està el B ara, encara que no és un bon grup,
perquè sí que els coneixes aquí, clar, quan et diuen vés a jugar a Pajaril, vés a jugar al Llano, vés a jugar a Badia, això t'ho coneixes. Quan et diuen vés a jugar a Poblenou, doncs vas i t'ho proves. I si tu... Clar, i llavors jo l'any passat vaig jugar 10 o 11 jornades, la veritat, i va ser bastant dur. O sigui, vam anar... Jo recordo partits com el Camp del Llano, que vam sortir escoltats per la policia amb 3 ambulàncies. Vas fer la mili, ara. Sí, t'anava a dir tal qual, el símil de la mili. Dic, jo no l'he fet, llavors no sé el que és, no vull fer el símil aquest, però és que va ser curtir-me. O sigui, cada partit era un món i jo no sóc de buscar baralla, o sigui, però clar, al final ja t'ho trobes. O sigui, no pots fer res i tots busquen baralla i és baralla dels dos equips a tope, o sigui... Quin és el rècord d'expulsions, Àlex? Perquè jo tinc la sensació que hi ha moltes expulsions i moltes targetes en aquestes categories. Clar, és que jo l'any passat no vaig veure cap cosa bèstia d'expulsions. Jo crec que com a amateur, que no porto ni 3 anys, aquest és el meu tercer, vaig veure... Aquest any és amb les 4 expulsions aquest partit últim, però l'any passat per exemple, el del Llano que van suspendre va ser tot tan ràpid que és que l'àrbit no li va donar ni temps. Ni temps. Déu-n'hi-do. Doncs, Àlex, moltíssimes gràcies per participar a l'últim match. Ja sabem que, com diem a tots els jugadors, és casa vostra aquí al programa i molta sort en aquesta etapa de transició. Tant de bo puc competir el més aviat possible. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs sí, seguim amb més Sant Quirze. En aquest cas, posem una miqueta a la cirereta al pastís aquesta jornada dolenta pel que fa als nostres equips, Dani, perquè l'Amateur B sí que va guanyar, va fer els deures. Sí, l'Amateur B va guanyar per 4-2 a casa contra el Young Talent. No riguis. Perdona, però és que són molt bons els noms, tio. El Young Talent, els Lions, This is great! Los Búfalos de Tennessee, només falta, no? Young Talent de Badalona, o sigui, l'equip d'Albiol. Però en Badalona City. Vinga. Sí, amb doblet de Gargallo, que està aquesta temporada increïble, Fuliki i Javi Torres. Vamos! Home, la veritat és que... Javits Barber, aquí està la cheerleader de Javits Barber. Tallat, sí. Cheerleader, club de fans. Club de fans on estic jo sol. No t'ha tallat el cabell encara, no? Bueno, però perquè va haver-hi el confinament. Si no, l'aposta era amb el Joan anar-hi i que ens tallés el cabell. De veritat, ho dic. Vinga, va, al gra. Va haver-hi remuntada, perquè es va avançar el Sant Quirze, va haver-hi remuntada, capgirar el marcador per part del Young Talent 1-2, però al final es va imposar el Sant Quirze 4-2. I pel que fa al femení... Sí. Bueno, espera. Busquem la següent jornada. Em sembla que juga contra Besos Barón de Viver o alguna cosa així. Em sembla alguna així, no? Té un nom així, el següent rival de Amateur B. Juguem contra una bodega de vins. Canviem de grup, sisplau. No, a mi m'agrada molt aquest grup a mi. Sí. Besos Barón de Viver, diumenge 9 a les 12 del migdia. Sí. Perfecte, doncs era l'única nota positiva perquè el femení va perdre aquesta jornada i això que no sé si van tenir inclús l'opció de remuntada o es van acostar al marcador, no, Dani? Lo del femení va ser un desastre, dit així, clarament. Sí. Es van avançar, es van posar 2-0 en el marcador. Semblava una situació contra un rival inferior en la classificació, un rival que, venint de la setmana passada a jugar contra el Mataró, era un rival assequible, perquè tenien un parell de jugadores que sí destacaven, però es necessita molt més per fer mal. I la veritat és que en els últims 10 minuts se'n va anar al partit, però per primer cop en molts partits eren 12, anaven amb jugadores justes i mira que aquest any han arribat a tenir 15 a la banqueta, 15 jugadores disponibles, però en els últims 10 minuts se'n va anar al partit amb alguna errada defensiva que no pot ser. La veritat que 2 dels 3 gols van ser golaços, però va haver-hi el 2-2, que és una mica aquest gol psicològic a falta de 5 minuts, que va ser una errada defensiva que no es pot produir.
I sí que és cert que durant el partit es veia com que aquest 2-0, que no era un gran partit, però s'estava aguantant bé el partit, estaven funcionant mínimament les coses, Pizzo va retocar coses i sembla que l'equip ho va patir. Tot i que va haver-hi errades de jugadores que no es poden produir perquè al final passa el que passa. Entre el que no aprofites i les errades... Grande Pizzo. Sí, grande Pizzo, per descomptat, evidentment. I qui no fa moviments no l'acaba cagant, però estan allà per fer moviments. Propera jornada, Dani. I com està el femení? Perquè no sé, classificació... Bueno, és una mica... Vols un completo, no? De propera jornada contra el Base Montcada, diumenge a les... Ara t'ho dic. A les... No trobaré el... No passa res, diumenge. Juguen diumenge, ja està. Com sempre, preparat. Home, espera, ara tinc moltes pantalles, si no portaria el meu paparet. A les 6 de la tarda, el diumenge a les 6 de la tarda, contra el Base Montcada, fora de casa. Perfecte, I ara doncs... mateix, en classificació, novenes. De quantes? De quantes? De 14. El Base Montcada, a priori, és un rival també assequible, el que passa que em posaré la tirita abans de dir res, a priori, porta un punt, porta 21 gols en contra, només n'ha fet 5, per tant, s'entén que aquest partit s'imposarà al Sant Quirze. A priori sobre el paper, després s'ha de jugar el partit. Doncs ja veiem que les desgràcies no venen soles. Pau Petit, el juvenil, un altre cop ha caigut en aquesta jornada a casa contra Marianao Poblet, aquest sí que ens sona, Dani, i 3-1, no? Si no recordo malament, o 1-3, vull dir, 1-3 al revés? Sí, correcte, 1-3 i bueno, un altre dia més que sembla el dia de la marmota amb el juvenil perquè últimament sí que estan fent molts bons partits, aquest no va ser l'excepció. Van jugar molt bé, de fet, fins l'afició rival deia que no s'explicava com podien estar tan a baix aquest equip perquè la primera part va ser de domini del Sant Quirze. A part de tot això, passa sempre un penal al darrer minut de la primera part, presumptament penal perquè no estava gaire clar, sembla ser que no ho era, i a partir d'aquí anar a contrarremolc una altra vegada. Tot això s'afegeix al... No m'agrada parlar d'àrbitres mai, però en aquest cas... Però sí. Però en aquest cas sí, perquè, a veure, et pot perjudicar o no un àrbitre i pots entendre que t'ha perjudicat o no. Això és independent i no m'hi fico en la feina de l'àrbitre, però diguéssim que el detall de mal gust va ser que es va dirigir als jugadors del Sant Quirze al final del partit dient-li que os va bien en la Liga, no? Amb tono jocoso. Llavors això és molt lleig, no? És molt lleig i a part ho va adornar que, algun jugador li va dir escolta, que això s'està gravant, no? I va afegir, etiqueta'm en Instagram, també, vull dir, és increïble. Sí. Això, clar, això suposo que ho fan a determinats camps de futbol. A uns altres camps m'imagino que no se'ls acudiria fer-ho mai. En tot cas, la situació complicada, 2 punts suma només aquest juvenil, cada cop queden més jornades i cada cop la salvació està més lluny, perquè em sembla que està, no sé si és a 9 punts, entre 7 i 9 punts ara mateix la salvació. Molt complicat i ara venen partits difícils perquè ara la setmana que ve és a Camp del Castelldefels, si no m'equivoco, i és un rival que està a la part alta. Doncs veurem quina sort té el juvenil, però el que sí que ha tingut sort ha sigut el juvenil del futsal Sant Quirze, que és l'únic que ha competit aquesta jornada en el partit emplaçat contra el Mollet, partit que precisament li vas preguntar tu la setmana passada a Pol Arjona, i on precisament Pol Arjona va marcar aquesta jornada, per tant seguiu amb la porra de gols de Pol Arjona. Va dir 25, No sé quants en portarà, però en va marcar un en la golejada 6-1 davant del Mollet, on va fer doblet Alberto Rodríguez i doblet també Robert Alifa, aquests dos també han entrat en el top 4 algun cop. 2 apunts ràpids. El primer, tornarà al juvenil del Sant Quirze. Felicitar el teu fill, Pau, perquè va entrar al top 4, és més, va quedar segon la setmana passada. Quan jo moderava el programa, si no, no entra.
Sí, no, si no hagués entrat perquè hagués sigut un empat i els empats no valen. A petició meva, perquè òbviament el Josep no sabia res. No sabia res, no? Per desconeixença. I també felicitar a Uri Jordà, jugador del futsal A, del sènior A, que ha sigut jugador del mes d'abril, que l'hem etiquetat com a jugador del mes d'abril per tal la nostra felicitació per part nostra. Tens un moment, Joan Fernández, bona tarda, què tal? Hola, bona tarda. Parlant de Joan Fernández, vull recordar que se'ns va un mite del Futbol Club Sant Quirze. Joan Fernández, el porter, se'n va del Sant Quirze, nova etapa, nova vida, però bueno, mai els millors es poden quedar en el millor lloc i donem l'enhorabona i gràcies per tot el que ha fet en el nostre club.